L'estat espanyol és la sisena destinació mundial en turisme arqueològic i entre els principals atractius amb què compta per aconseguir-ho hi ha les ciutats grega i romana d'Empúries. Així ho apunta un estudi fet per la Universitat de Barcelona i Red Ibertur per encàrrec de l'Associació Espanyola d'Expertos Científicos en Turismo. Amb més de 225.000 visitants l'any passat, el Museu d'Arqueologia de Catalunya Empúries consta entre les destinacions més apreciades de tot l'estat pel que fa a turisme arqueològic, al costat dels museus integrats a l'Arqueotiquet de Barcelona, els conjunts arqueològics de Tarragona i Mèrida amb la Via de la Plata, el Teatre de Màlaga, el Museu de l'Alhambra, el Museu i la Neocova d'Altamira, el Museu Arqueológico Nacional i el conjunt de Medina Zahara de Còrdoba. Segons l'estudi publicat entre d'altres a hosteltour.com, el perfil de l'arqueoturista és el d'un home que té estudis superiors i un nivell de renda mitja o mitja alta. És un turista que acostuma a viatjar tot l'any, cosa que contribueix a la desestacionalització. Per edats predominen els segments entre 25 i 34 anys i 35 i 44. L'arqueoturisme o turisme arqueològic es refereix a l'oferta turística en què l'arqueologia és l'element principal. Estaria englobat dins el turisme cultural. Des d'Empúries s'han valorat molt positivament aquestes dades.